Doncs aquesta temporada m'ha anat bastant bé. Vaig començant ja a baixar bastantes marques, llavors el cap de setmana passat vaig anar al Campionat d'Espanya Absolut a Castelló, on vaig rebaixar les meves millors marques. El 100 Papallona tenia l'U2 de fa un any i que no baixava d'aquest U2, i finalment aquest Campionat d'Espanya vaig fer U6, que és la meva millor marca. Llavors en 200 Papallona també vaig baixar bastant, tenia 2.20 i em vaig fer 2.16, que està molt bé. I amb 50 Papallona doncs vaig fer 28.0 i tenia 28.0, vull dir que els resultats estic molt contenta perquè em pensava que no m'aniria tan bé. Estar entre les 8 millors de tota Espanya, doncs la veritat és que no ho sé gaire bé això, però és que no en tinc ni idea d'això, vull dir, però suposo que la gent que ja mira això de les seleccions i això ja ho tindrà en compte, vull dir, tampoc els que m'han guanyat són bastant més grans i són nedadores olímpiques i així, i no sé si estaré algun cop en una selecció espanyola, però suposo que seria arribar bastant lluny si ho arribés a fer. La competició vaig anar d'edat al costat de, o sigui, no al costat, però vaig anar contra la Mireia Belmonte, que és és una nedadora olímpica. Llavors també vaig nedar amb Judith Ignacio, que també és una nedadora olímpica. I llavors en aquesta mateixa competició també hi havia moltes nedadores i nedadors que també han estat a campionats del món i olimpiades i així. Vull dir que ja arribar on estic és un mèrit que no es pot pas expressar. Jo crec que millorar sempre es pot, però que t'ho has de creure. Vaig estar 3 anys com parada, diguéssim, que no em movia de les meves marques. I llavors, clar, en veritat t'enfonses bastant perquè creus que ja no te'n sortiràs, que no baixaràs mai, però de mica en mica els teus companys també et donen energia i et diuen que ja et sortirà millor. I llavors quan de veritat et surt millor et sents molt bé perquè creus que, o sigui, que el món no s'acaba, saps? I que, o sigui, pots estar anys parada però que si t'ho proposes pots baixar perfectament. Els Reis, doncs, no sé, demanaria que m'encantaria poder ja fer un minut amb 100 Papallona, ja que en l'altra entrevista vaig dir que el meu propòsit era fer-me 1-1 i ja m'ho he fet. Doncs fer-me minut estaria superbé, o sigui, m'encantaria. I suposo que arribar bastant lluny també aquesta temporada.